¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Com que suposo que no en parlen els de Foracotxes, diria que Santana és el nom d'una xurreria molt famosa. I per això les patates prenen el nom de Santana. Ah, si ja està. No que les facin Carlos. No. Carlos Santana ja té prou feina. Prou feina. Gravant aquells puntos una, discos. Una altra cosa et faria, però patates no sé pas. Bé, suposo que tractant-se del dia de les Anes, avui parlarem d'Anes, no? En el que passa a Foracotxes, Jair? Efectivament. No, perquè no vull que malinterpreteu res. El tema d'avui, després de molt pensar-hi sobre un altre que vaig estar a punt de fer, però vaig jutjar inapropiat, es dirà... Bueno, és el tema d'avui és... ¿Cómo depilarse el ano? No és Anna, però gairebé. És el més semblant que hi havia. Hi havia altres coses. Sí. Hi havia altres coses terribles, aquesta és la menys terrible que he trobat. Un spray barrejat amb benzina podria anar bé. Bé, és una idea. Hi han aparegut temes de debat molt extensos amb persones del programa, eh? De la segona hora. Sí. Que parlen de nosaltres i opinen. Ah, sí, no, home, tal, sí. És el mínim que poden fer. Portem tot l'any parlant d'ells, doncs ells ara parlen de nosaltres. No, tot l'any, sí, clar, fa temps ja. Això. Gent que fins i tot diu que ens estem forrant a costa seva, eh? Això ja els hi desmentiríem ràpidament, eh? Sí, i no estem... Proves. No estem subvencionats per la Generalitat. Això també no cal que ho recordem, però bueno, per si de cas. En fi, bé, el senyor que pregunta això fa una breu explicació i diu: pues eso, Xurs, quiero depilarme el ano, pero no veo ni sé cómo pasar la cuchilla, ayuda. És que clar, no pot ser gens fàcil. No, per fer-t'ho tu sol no pot ser fàcil. És que a veure un moment, si ja fer un netscaping era complicat. Sí, recordeu que és aquesta fotografia que ara està de moda, que és un paisatge i que on apareix part de la penjarella del senyor, a la part de dalt, habitualment. Oi que ho he dit bé? Ho has dit perfectament, Quim, i sense ofendre cap dels nostres oients. Ja ens entenem. Es buena para los ojos. Mireu, si us sembla, comencem primer amb els foreros que en treuen la mar a passejar, no?, automàticament, que si ens ho traiem de sobre, què us sembla, no? Sí. Clar, com a depilar-se l'ano, doncs mira, la primera resposta, con tu madre. Següent forero. Hosti, però si ja comencem així, no sé com acabarà, eh? Mira, no ho sé, però... Si ha aparegut la mare d'un? Us les he juntat aquí totes. Següent. Me suele ayudar tu madre. Una i una altra. Te lo explicaría, pero pregúntale mejor a tu madre, que ella entiende. No hi... Eso. Deu haver-hi una competició com per veure qui és el primer que esmenta la mare del que ha fet la pregunta. A veure, és possible que una mica sí. Una mica sí. Passi. Després han passat, com que s'han avorrit de mentar la mare del pòster original, han passat ja comentaris d'un to baixíssim, eh? Per exemple, aquest. A tu novio se le quedan muchos pelos en la boca, eh? ¡Oh, hombre! Recordem que és un... A veure, per si no us ha quedat clar, és un senyor, eh? El que no sé per què m'ho he imaginat. És que no hi ha gaires foreres, això també us ho he de dir, eh? I crec que no és un problema molt habitual, de les foreres, diria jo. Potser que les foreres ja saben la resposta, no? Exacte. I no et preguntarien, no veo la cuchilla. Bé, el premi a la concreció, que era una mica el que ha dit la psicofonia al principi, és pel forero Cuxo, que ha escrit simplement espejo y soplete. Escolteu, és allò que tu poses quan estàs cuinant, sí, que allò que treus l'olla sí, i encara està al foc, sí, i tu tens el braç a un pam i mig o així del foc, però ja comença a venir l'olor a xurreria aquella, eh? Que t'ha cremat tots els braços, te'ls ha sucarrimat una mica, doncs m'imagino aquesta olor... No ha dit res l'Organització Mundial de la Salut encara dels braços sucarrimats pel foc. No, en principi els pots llapar i pots fer els que vulguis tu, eh? Bé. Ui, que olla tan grande! Un altre senyor diu... Pero vamos a ver... Si es por estética nada más, en vez de cortártelos, podrías decolorarlos un poco, dejarlos rubios y peinártelos. Imagina la sorpresa de tu novio cuando te vea el ojete con tirabuzones dorados. Ay. Que seria com una versió rara de Rapunzel, no? Sí. Ara m'ho fa gràcia. Enredados. Literalment. Vinga, coses més de baix to, més breus. En tu caso... Que el negro se eche superglue en el nabo. Ai. Horrorós. Com arribar a aquest nivell de... Espera't. Tenim un altre.
Són recargolats, Però hi ha la resposta més bàsica, no hi arriben. Espera, que ens ho dirà la Candela. Home, endavant, amb ja... un esteticient. Ah, a veure, clar. Però és que clar, és fora cotxes, Candela. És fora cotxes. Abans et diran que t'asseguis a la vitroceràmica. Que tu haguessis posat, que tu haguessis posat això, Candela, perfecte, perquè ets una noia delicada, però si posis una forera, potser haguessis posat el que ha escrit aquest senyor que diu... Que te lo pele a bocaos tu novio, mariconazo. Un altre senyor proposa un sistema que no és del esteticient. Diu, potser funciona, eh? Diu, prueba a restregarte el ojete con una lija gorda. No sé, jo no ho provaré, eh? No, però en teoria ha de funcionar, tot això. Això sí que és veritat. Les coses, tot això és molta broma i molt desagradable, però són coses que funcionen. Sí. La piedra pómez, ja posats, no? També. La piedra pómez, què se n'ha fet de la piedra pómez? També. Un detallito, sí, eh? Bueno, que com vols demanar de regal una piedra pómez. Què en teniu vosaltres, de piedra pómez? Això era una cosa que portaven molt els reis. Sí, però... A casa meva sempre hi havia un paquetet amb sabons i piedra pómez. Vols dir que no era carbó, Quim? I t'estàs equivocant. Sí, t'estàs fregant les durícies amb carbó, tu. Però saps aquells packs de perfums i de colònies i de coses per tirar a la banyera? Doncs hi havia una piedra pómez. Això ho feu a Badalona? Som així, som que amb poca cosa ens conformem. De fet, les piedres pómez semblen aquests sucres de carbó. Sí, no? Sí, són pedres. Pesen molt poc, sí, no sé d'on venen. Si és un senyor que es diu Pómez. De Xipre. Senyor Pómez, sí. De Xipre. De Xipre. Jo els compro a Xipre. De veritat? Sí, sí. Però vas a Xipre a comprar-ne? Bueno, vaig anar a Xipre i ja. Comprar-ne, encara en tinc. Sobretot per les durícies dels peus, van molt bé. Oi que sí, Anes? Sí! Bé, Anes, pareu atenció. Molt bé, Xavi. Pareu atenció perquè apareix un home entès, el que deia la Candela, la Candela ho hagués fet el primer missatge, aquest ha triat 37 missatges, aparèixer el forero porculidas, a dir... Ai, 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 ai. Tonto el pijo, el ano se depila con cerita, y al contrario de lo que la gente se cree, no duele casi. Val? O sigui que tothom tranquil, el mètode correcte, la resposta correcta. Després, un senyor ha penjat un mètode increïblement pràctic, ens proposa això. Cógete cualquier dildo que tengas por ahí y lo mojas en cera caliente como si fuera un churro. Luego... Ya, eso es bona cuina, ya. Luego póntelo en la raja del culo a la altura del ojete y aprieta las cachas. Después... Déjame mufar al otorrino, ¿eh? Después tira con fuerza. No sé si algú ha provat. Això seria un fil que s'hauria d'obrir aquí i explicar. Sí. He provat el tema del pal del xurrero. Del pal del xurrero. No m'ha anat molt bé. Bé, en fi, acabem ja, si us plau, perquè suposo que no esteu preparats. Jo estic, de veritat, que estic marejat, de veritat. Que, I mireu aquest xat. Aquestes imatges que m'han vingut al cap, és espantós. He omès totes les imatges que considerava no adients per aquesta hora, ni el públic, no? Però acabarem de la manera, o sigui, jo crec que guanyadora per... magistral, per subtilment grullera de tota, sobre d'un geni que diu... A veure si esos pelos no són tuyos. Doncs bé, un altre problema que han solucionat els amics de Foro Cotxes gràcies a la mediació d'en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.